i 1.800.000 clients de gas natural, la majoria llars, paguen menys des d'avui. Les tarifes de darrer recurs de gas natural, que afecta principalment els usuaris domèstics, davalla a partir d'aquest diumenge una mitjana d'un 3,4% respecte del primer trimestre de l'any, quan els preus es varen disparar un 6,2%. La reducció de la tarifa s'ha reproduït gràcies a l'abaratiment de la matèria primera en els mercats internacionals. Pels clients que fan servir el gas per cuinar i escalfar aigua amb un consum màxim de 5.000 kWh a l'any, la reducció serà del 2,8%.